Sant Vicenç dels Horts, província de Barcelona, comarca Baix Llobregat, població 28.268 habitants. Destacat, el llegat arquitectònic que descobrim pels carrers d'aquest municipi reflecteix l'evolució d'una vila agrícola que conserva valuoses masies. Com Can Pujador, 1679, on destaquen sorprenents gravats i esgrafiats a les seves finestres i façana. El patrimoni històric i cultural ens convida també a endinsar-nos en la riquesa natural de l'entorn, amb una visita obligada al Parc del Pi Gros, un espai forestal de més de 20 hectàrees presidit per un pi centenari i on arribem tot passejant pel camí de la Font de Sant Josep. Festa Major d'hivern als voltants del 22 de gener. Festa Major d'estiu als voltants del 20 de juliol.